Bé, voldria començar la meva xerrada mostrant-vos unes fotografies que m'han llevat d'una amiga fotògrafa meva, amb el seu permís, és clar, que són imatges d'una bellesa exuberant, una naturalesa fantàstica. Clar, quan observem aquestes imatges, el que un es planteja és que voldria que transcorreguts 100, 200, 500 anys agaféssim una càmera o l'equivalent tecnològic del moment i poguéssim captar-ne exactament la mateixa essència, sense cap indici de deteriorament. Però us he de dir, i crec que vosaltres ja ho sabeu, que no anem per gaire bon camí. Ha, i ara direu un altre que ens ve a parlar del canvi climàtic i de la necessitat de reduir les famoses emissions de diòxid de carboni. Sí i no. De fet, no vinc a parlar-vos exactament dels efectes del canvi climàtic, sinó més aviat de com hi hem arribat i de la necessitat de canviar el model energètic actual. El petroli domina l'economia actual, és l'autèntic rei. Si puja el preu del barril de Brent, aleshores els països importadors se'n veuen beneficiats. Si baixa el preu del barril de Brent, aleshores són els països importadors, l'economia dels quals se'n veu beneficiada. Això ho sentim diàriament als mitjans de comunicació, les notícies en van plenes. Però bé, el principal problema és que els combustibles fòssils, i en particular el petroli, són l'enemic número un del planeta. Jo no sé si mai heu tingut l'ocasió de col·locar-vos darrere d'un autobús que tot just arrenca i d'haver d'inhalar sobtadament el que surt del seu tub d'escapament. Fastigós i totalment insà, oi? Bé, doncs el mateix deu pensar aquella espècie de bèstia marina fantàstica que hem vist relaxar-se en aigües del Pacífic. Doncs bé, el que surt dels tubs d'escapament, dels autobusos, dels cotxes, dels automòbils, són una mescla infame de partícules sòlides en suspensió i de gasos amb noms molt exòtics com el diòxid de sofre, el monòxid de carboni, òxids nitrosos, que són altament contaminants, molt tòxics, i això és el que aboquem diàriament a tones a l'atmosfera. I això ens porta a parlar, a preguntar-nos, és: existeix una alternativa real al petroli? La resposta és sí. La pregunta que ens hem de fer a continuació és: les reserves de petroli s'exhauriran en un termini no molt llunyà? Aquí us he de dir que hi ha polèmica, com sempre. Hi ha investigadors que defensen que les reserves de petroli començaran a escassejar aproximadament d'aquí a uns 50 anys, mentre que d'altres optimistes convençuts defensen que les reserves de petroli són inesgotables i que, per tant, aquest debat no té sentit i que encara menys és de primera necessitat parlar de la necessitat de migrar cap a noves formes d'energia més sostenibles. Però jo us diré que l'argument d'aquests optimistes convençuts és del tot fal·laç. Com va dir molt bé una brillant investigadora que vaig tenir l'ocasió de conèixer fa poc a Madrid, en ocasió dels guardons L'Oréal UNESCO Women in Science, Dones per Ciència, l'edat de pedra no es va acabar per manca de pedres, oi? De fet, Larry Burns, vicepresident d'Investigació i Desenvolupament, va dir ja en una TED Talk l'any 2005 que si fa 100 anys haguéssim disposat de la tecnologia que tenim actualment, de ben segur que els cotxes no correrien amb benzina. I això ens porta a parlar de l'etern candidat a substituir el petroli, l'hidrogen. L'hidrogen és una petita molècula, H2, i és un combustible verd. Pot substituir el petroli. I com funciona, em preguntareu? Molt senzill. L'hidrogen es combina amb l'oxigen de l'aire, es produeix una reacció química controlada que genera electricitat. I amb aquesta electricitat podem fer funcionar qualsevol motor, com ara el motor d'un automòbil, i fer que aquest automòbil es desplaci. I l'únic residu d'aquesta reacció és, tatxan, aigua. Aquesta és la gran virtut de l'hidrogen, és totalment
net. Adéu a les emissions de diòxid de carboni. Ara bé, parlar d'hidrogen i en particular d'economia de l'hidrogen no és un concepte nou i de fet el va encunyar John Brockis també de General Motors l'any 1970. Bé, aleshores, si parlar d'hidrogen i d'economia de l'hidrogen no és un concepte nou, què fa que no tot el parc d'autobusos de qualsevol ciutat europea funcioni ja a hores d'ara amb hidrogen? Doncs perquè l'hidrogen, a part de suportar les pressions dels lobbies del petroli, té una sèrie de problemes, però a mi m'agrada més parlar de reptes com a científica que sóc. El primer és que no es trobi aïllat a la naturalesa, sinó combinat amb d'altres elements. I per tant l'hem de deslligar, l'hem de poder extreure. Segon problema és que l'energia, encara vull dir l'energia que tu has d'utilitzar per extreure aquest hidrogen, encara és més gran que l'energia que tu després obtindràs cremant l'hidrogen. És a dir, la potència serà menor que la potència que tu hauràs utilitzat per extreure aquest hidrogen. Tercer problema. L'hidrogen, gas, és explosiu, és certament un xic perillós, i encara hi ha reptes que cal resoldre pel que fa al seu emmagatzematge, és a dir, una vegada obtenim l'hidrogen l'hem de poder emmagatzemar i transportar de forma molt segura fins al punt d'ús. Quart problema és que avui dia el mètode més utilitzat per obtenir hidrogen és el reformat del gas natural. Què vol dir? Molt planerament. Vol dir agafar la molècula de metà i cremar el metà. Amb això obtenim hidrogen. Fantàstic, és el que volíem. Però simultàniament obtenim una altra molècula que no és pas amiga nostra, que és el diòxid de carboni. Per tant, no és un procés sostenible. Cal canviar els mètodes d'obtenció de l'hidrogen. I el cinquè repte és el subministrament, i aquest és un argument que fan servir molts polítics i molts economistes, i és que no existeix una infraestructura de subministrament. És a dir, no existeix en tots els països una infraestructura del que podríem dir de hidrobenzineres, com existeix per les benzineres. Però és un argument fal·laç, perquè convindreu amb mi que si vam ser capaços de passar dels carruatges amb pesos per cavalls a aquests cotxes postmoderns i supersònics que tenim avui dia, convindreu amb mi que hem de ser perfectament capaços de passar a l'automòbil que funcioni amb una pila de combustible amb hidrogen. Els científics d'avui dia, quan treballen en els seus laboratoris en la producció d'hidrogen, ho fan incidint en alguns punts de la cadena de producció d'hidrogen. Per exemple, cerquen maneres de produir hidrogen d'una forma sostenible, a partir d'energia solar, biomassa, eòlica, o bé treballen en el que seria el seu emmagatzematge. És a dir, una vegada hem produït hidrogen, com el podem transportar, emmagatzemar i transportar fins a l'hidrobenzinera d'una forma segura? Com a gas comprimit, liquat, absorbit en un suport sòlid? Com distribuirem aquest hidrogen? Com seran les futures hidrobenzineres que tindrem? I finalment, com serà el tanc d'hidrogen dels nostres automòbils perquè aquests automòbils funcionin? I com a tot producte i com a tot procés, se li preveu un timeline. Aquesta és la previsió que tenim per al mercat de l'hidrogen. La fase 1, que seria el desenvolupament de la tecnologia, la tenim desenvolupada, perquè no és el mercat, hi ha interessos. La segona fase, la penetració inicial de l'hidrogen al mercat. Tercera fase, invertir en infraestructura, crear aquesta xarxa d'hidrobenzineres arreu del món. I la quarta fase, la implementació total, és a dir, la substitució total del petroli per hidrogen com a combustible net i verd. Aquest és el timeline, i com us deia, enguany, som a l'any 2015, ja hauríem de tenir una penetració primerenca de l'hidrogen al mercat. En alguns països hi és i en d'altres no. Anem una mica retardats, oi? Ens hem d'afanyar i dedicar-hi esforços. Vull dir-vos també que hi ha gent que creu que l'hidrogen i l'economia de l'hidrogen és un mite, que és irrealitzable. Jo hi crec. I jo, com molts científics, creiem que l'hidrogen és el futur. I amb aquest convenciment, i des del meu petit laboratori de la Universitat Autònoma de Barcelona i des de molts altres laboratoris arreu del món, hem endegat un procés que no és nou, que ja existeix, i que és obtenir hidrogen a partir de la molècula d'aigua. Que senzill, vol dir trencar la molècula d'aigua per obtenir aquest hidrogen. Ara bé, trencar aquesta molècula d'aigua per obtenir hidrogen requereix subministrar electricitat.
i el procés encara no és prou eficient perquè ha de portar massa quantitat d'electricitat. Però és un procés molt més net si el compareu amb el reformat del gas natural, on obteníem CO2. Aquí simplement trenco la molècula d'aigua. A part d'hidrogen no hi ha cap altre residu. Ara bé, per fer possible trencar aquesta molècula d'aigua, com us deia, he de portar electricitat, hi ha uns materials que m'ajuden a fer-ho molt més fàcil, que són els catalitzadors. Els catalitzadors és, jo tinc una reacció i vull trencar la meva molècula d'aigua i vull passar d'aigua a hidrogen. Vull anar d'esquerra a dreta. Vull ser capaç de sortir per aquesta porta i anar fora. I això em requereix energia. He de ser capaç de superar una barrera energètica. Què fa el catalitzador, aquest material que m'ajuda a fer això? Doncs això és com una cursa dels 100 metres obstacles, on l'atleta ha de superar unes tanques molt altes. Doncs ve el catalitzador i substitueix aquestes tanques tan altes per tanques molt més baixetes. Ens fa la vida molt més fàcil. Fa que puguem produir hidrogen en grans quantitats i d'una forma molt més senzilla. Això és el que fa un catalitzador i molts investigadors el que fan és treballar en la síntesi dels futurs catalitzadors. Però el segon repte que té la comunitat científica quan es tracta de produir hidrogen a partir d'aigua és que el ròlex dels catalitzadors, el material que em fa més fàcil produir hidrogen a partir d'aigua és el platí. I això us sonarà a joieria, oi? Tindreu en ment que el platí què és? És un metall noble i extremadament car. Per tant, aquest procés a hores d'ara no és econòmicament viable. Per tant, què cal fer? Cal substituir el platí per elements i compostos molt més barats, molt més abundants i fer el procés sostenible. I aquesta és la tasca dels investigadors, buscar substituts al platí i després treballar en l'arquitectura d'aquest catalitzador. Anem a ser enginyosos, busquem maneres de fer el catalitzador de manera que juguem amb la seva arquitectura i el fem, per exemple, com una esponja. Imaginem-nos una esponja plena de porus molt petits a l'escala nanomètrica. D'aquesta manera maximitzem el contacte de les molècules d'aigua amb el meu catalitzador i puc, en molts punts de la superfície del catalitzador, produir hidrogen en grans quantitats. Crec fermament, i com jo, molts científics, que algun dia aquest procés de trencar la molècula d'aigua, l'electròlisi, serà viable i serà escalable. I us ho dic també des d'un convenciment ferm, personal. Veieu aquest bastó? No el veieu, jo tampoc, però us he de dir que fa un parell d'anys era com una extensió del meu propi cos, l'utilitzava per desplaçar-me perquè qualsevol distància se'm feia insalvable. Estralls de l'artritis reumatoide que pateixo. I ara em venen al cap les malicioses paraules d'algú que algun dia em va adreçar, que em va dir, tu Eva, tal com estàs amb la teva malaltia, no crec que puguis arribar a fer gran cosa. Doncs jo us diré que no hi ha res més fort que la força de voluntat per canviar les coses, per tenir reptes, per canviar les coses des d'una primer, des d'un punt de vista personal i després passar reptes més globals. I no voldria acabar la meva xerrada sense parafrasejar de nou Larry Burns. Fes-ho tu abans que els altres ho facin per tu. Gràcies.